de que la Falla faci actes com este. Vull agrair a la Falla el fer-me fallera major del 2015. Hem tingut que descarregar camions, per circumstàncies no teníem camió per dur la Falla i aquest any ho hem volgut fer més especial. Donar l'agraïment a tots els fallers i falleres que han contribuït en fer aquest acte tan emotiu i espero que vos agradi a tots. Estic molt contenta de ser fallera major infantil 2015 amb el meu germà Quico. La meva falla m'ha preparat una mascleta amb caixons que no hauré vist mai. Esperem que disfruteu perquè és un acte molt original. Benvinguts a la mascletat de la Falla al Masclet. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta!